Es va llevar amb la il·lusió d'aquella que desperta en el paradís. Una torre de Babel on s'escoltaven cents de parles diferents que desconeixia totalment, on es sorprenien les olors, els colors, la temperatura, el paisatge, les vestimentes. Tot era una altra cosa. Tot la invitava a conèixer per primer cop el significat d'una frase desconeguda per ella fins ara. Tenir ganes de viure. Un fragment de la novel·la Pell de sorra i escates, de l'escriptor Àngel Martí Callau. Una novel·la que us convido a llegir. Quedareu encantats i atrapats. Una portada meravellosa, plena de blaus que ens recorden a la Cala, pou d'inspiració d'aquest escriptor, l'Àngel Martí Callau. El blau del cel, el blau del mar i una novel·la impressionant.